A Manotes en teatres cubans perquè són dels millors a nivell mundial. Els cubans i els bascs són dels millors, són els nostres referents i nosaltres compartim, tot i que cada lloc té les seves tonades diferents, les seves melodies, en els fons tot és el mateix. Són distintes denominacions, però no som més que persones escogides para transmitir un mensaje inmediato a través de la improvisación al que nos escucha y al que se quiera enterar de quiénes somos.